Bon dia, bueno, com cada any fem l'esmorzar, aquest una mica més tard, perquè coincidit amb les dades de l'atur, per bé situar elements del 2018, però sobretot jo crec que hem de parlar del 2019, no? El 2018, laboralment i econòmicament parlant, pues, la situació és més o menys o bastant la mateixa que vam començar, i per tant la situació final, si estàs igual com vas acabar, vol dir que en certes maneres estàs pitjor, perquè la majoria d'indicadors, més que cap a situar elements de millora qualitativa, els que milloren, milloren quantitativament però no qualitativament, i per tant la situació, jo no sé si d'alentiment o no de l'economia, potser pues, ha alentit els nivells de beneficis empresarials, potser, però els nivells de precarietat que tenim, els nivells de desprotecció social que tenim, doncs estan igual o pitjor. Per tant, és un 2018 laboralment i econòmicament cap a la gent treballadora, doncs no ha estat bo. Podríem situar també, perquè no tot és catastrofista, doncs que hem arribat al final d'any doncs amb acords que esperem que tinguin una transcendència important. Alguns de velles reivindicacions, encara que no hagin estat en forma d'acord, com pugui ser l'increment del salari mínim a 900 euros. Cal recordar que la UGT de Catalunya, doncs del 2006 i abans, que ja situàvem un salari mínim de 1.000 euros, i per tant doncs poder tenir un salari mínim de 900 euros, doncs és una part de la fita important. Podria dir que en falten 100 o 184, perquè si actualitzem les mitjanes salarials a Catalunya i fem el 60% del salari mig, el salari mínim a Catalunya hauria de ser de 1.084 euros, però tot i així doncs hem de valorar positivament els 900 euros, perquè calculem que aproximadament a Catalunya pot afectar unes 45.000 persones l'increment del salari mínim, que després haurem de mirar en alguns casos com s'aplica, com es deixa d'aplicar, on no l'apliquen de mirada d'anunciar-ho que s'activa, totes aquestes situacions, però bueno, que tens un impacte, i esperem que el creixement del salari mínim a 900 euros faci que dels salaris més baixos i mitjos pues, també hi hagi una cadena ascendent de pujar aquests salaris, i per tant puguem tindre doncs, salaris que tinguin cap a salaris dignes, no cap a salaris precaris o que no arribaven ni a salaris molts del que la gent ha estat cobrant. Al mateix temps també hi ha un altre acord, a falta de concreció de com es desplega i com s'articula, que és tot l'acord dels autònoms, per fer una lluita doncs, clara, sobretot contra els falsos autònoms i que puguin tindre protecció. Estem en un moment que el que ha canviat de mercat de treball, i sobretot amb la situació de les persones que treballen en règim d'autònom, molts són treballadors al règim de la Seguretat Social com qualsevol dels que estem al règim de la Seguretat Social. Per tant, el lògic és que si hi ha d'haver algun tipus de treball autònom que sigui equivalent a l'altre, doncs que tingui els mateixos drets, i per tant jo crec que anem camí cap aquí. Després s'han de veure doncs, elements com el de combinar doncs, amb l'activitat econòmica el que pagues d'autònom i totes aquestes situacions doncs, que s'han d'acabar de situar, però que de sortida també el valorem doncs, com un bon acord de camí. Per tant, sí que és cert que tenim alguns d'aquests elements doncs, que ens situen un final d'any amb acords. També vam tindre a mitjans d'any els acords a nivell de negociació col·lectiva de l'Estat i de Catalunya, que efectes concrets encara no n'hi ha hagut molts, sí que es veu una tendència a increments salarials, però no són suficientment significatius. Estem amb una mitjana d'increment salarial de l'1,85, i per tant entenem que tampoc és uns increments que siguin significatius d'acord amb el que hem perdut. I per tant aquesta situació doncs, per nosaltres fa doncs, que el diàleg social tant a Catalunya com a l'Estat, i sobretot a l'Estat, parlant en matèries doncs, de reforma laboral i de drets socials, per nosaltres aquest 2019 és clau. Sentim parlar de textos, contratextos i modificacions parcials
o millores de la reforma laboral, però al final encara no tenim res, no? No tenim res ni en Consell de Ministres i no tenim res ni en mesa de diàleg social i no tenim res en propostes al Congrés de Diputats i, per tant, creiem que ja és el moment. Ja hem parlat prou de la prioritat aplicativa dels convenis d'empresa, ja hem parlat prou de totes les situacions de subcontratació, ja hem parlat prou de tots els elements que estan en la mesa de diàleg social i, per tant, per nosaltres és temps de concreció i el govern de l'Estat situar de manera clara que volem concrecions ja durant aquest mes de gener, si no, evidentment, portem des del mes de maig-juny amb bones voluntats però amb poques concrecions i, per tant, és el moment de concretar o és el moment de mobilitzar. Entenem, per tant, que cal concretar i també, evidentment, el govern de la Generalitat també. Des del punt de vista de la situació dels pressupostos, nosaltres estem en la posició que ja hem anat situant. Nosaltres creiem que en aquests moments és un moment de pressupostos socials. Els governs tenen molts més ingressos que tenien el 2010 quan van començar a retallar i, per tant, aquests ingressos han de revertir en polítiques socials, han de revertir en recuperació de drets de les treballadores i treballadors públics i, per tant, en uns pressupostos socials. Nosaltres apostem perquè aquest any 2019, i com que suposem que serà durant aquest primer trimestre, puguem tindre pressupostos socials a l'Estat i a Catalunya. Entenem també que per la situació política que vivim necessitem pressupostos socials i necessitem estabilitat política dels dos governs. Així ho hem traslladat aquí i allà. Per tant, també emplaçar els partits polítics a que es pugui fer aquest procés de pressupostos socials i que hi hagi pressupostos també per donar estabilitat política, per donar sortida al diàleg i la negociació que en els àmbits més polítics del conflicte que es pateix es pugui donar sortida. Per tant, durant aquest trimestre nosaltres treballarem amb aquest nivell, no pressupostos tampoc a qualsevol preu. L'estabilitat és important, però els drets socials també. Per tant, el govern de l'Estat hi han d'haver els elements de pressupostos socials que hi han d'haver i el govern de la Generalitat, com també ja vam situar, també hi ha d'haver. Nosaltres volem de manera clara situar tots els temes de renda garantida, tot el tema del Pacte Nacional per la Indústria, tota la situació, jo crec que amb l'increment del salari mínim hem d'adequar el risc, és a dir, l'indicador per les rendes que es situa segons el salari mínim, com a mínim un pacte per l'actualització. Aquest indicador està encallat del 2010 abans, per tant, no pot ser que pugem el salari mínim però que les prestacions socials o altres, com per exemple el problema que hi ha amb centres especials de treballs o d'altres, es quedin encallats en situacions que no siguin de mínims de dignitat. I així es podríem anar situant més elements en els pressupostos de la Generalitat que, quan se'ns presentin en concret, farem les propostes en concret i que se'ns van presentar en termes generals i nosaltres ja els hi vam dir que la bona notícia era que tornàvem al primer pressupost retallat de la Generalitat, que era l'any 2010. La mala notícia és que estem al 2019 i que, per tant, si mirem el creixement només en producte interior brut del 2010 el 2017, que són les dues dades absolutes que tenim, hi ha un diferencial d'un 15% del PIB de creixement entre el 2010 i el 2015. Per tant, el lògic és que no anéssim els pressupostos del 2010, sinó que anéssim els pressupostos del 2010 més el 15% més el que creixem en aquest 2018. Per tant, hi falten ingressos i els ingressos es poden aconseguir part de la fiscalitat. Nosaltres volem, amb el govern de la Generalitat, poder pactar adaptant a la realitat com retornem tot el retallat. És veritat que ara tenim altres necessitats socials i polítiques segurament que el 2010, per tant no tot ha de ser mimètic de copiar allò que hi havia el 2010, però sí que en termes absoluts de pressupost i després com ho adaptem, quanta gent necessitem treballant a la salut, quanta gent necessitem treballant a la sanitat, quanta gent necessitem treballant als serveis socials. Perquè és evident que de la situació que tenim i agafant les dades
d'atur registrat d'avui, tenim una, com a mínim unes quantes contradiccions brutals. No? Una és que desembre del 2017, del 2007 teníem 265.000 persones registrades a l'atur, d'atur registrat, i actualment en tenim 392.000. Però llavors, si ens anem a l'afiliació a la Seguretat Social, teníem 3.398.000 persones i ara en tenim 3.396.000. Amb 100 i pico mil més persones a l'atur registrat. Si agafem qualsevol de les dades, contractes signats, tenim ara més gent aturada, però signem més contractes. Teníem 2.800.000 contractes signats el 2007, ara en tenim 3.300.000. La temporalitat del 83 al 86. Els contractes temporals, en vam signar 2.300.000, ara hem signat 2.800.000. I la cobertura de prestacions es cobria el 86% de les persones aturades, ara només el 61%. La crònica és evident, per molt que hi hagi reducció de l'atur, s'està cronificant la precarietat laboral i la pobresa. I doncs, hi ha moltes persones que són treballadores pobres i això es va cronificant any a any. Per tant, les dades no quadren des del punt de vista que estem en un procés de recuperació real. Tot allò que es recupera en termes d'ocupació es recupera en termes de pobresa o de precarietat laboral, no en termes similars a la poca estabilitat laboral que teníem en aquell moment. Perquè quan fèiem rodes de premsa el 2007 també criticàvem la precarietat i la temporalitat, però és que ara encara és molt més. No? I per tant, totes aquestes situacions les hem de poder combatre. Per tant, nosaltres sempre analitzarem positivament que es redueixi l'atur, no situarem elements catastrofistes, ara que no se'ns amagui que això no és creació d'ocupació. Pot ser reducció d'atur, però no és creació d'ocupació. En el millor dels casos és creació de precarietat laboral. I si no fem front a això, evidentment, modificant reformes laborals, però fent moltes polítiques d'estabilitat laboral, polítiques de qualitat en l'ocupació, doncs difícilment ens en sortirem. Volem un 2019 d'acords. Nosaltres volem un 2019 en què la gent vagi recuperant tot allò que durant la crisi se'ns ha robat. Per tant, aquest és el nostre ànim positiu, constructiu. Si els governs no juguen, doncs evidentment anirem, com sempre, a la mobilització. Creiem que tenim suficients elements perquè es convoqui la mesa de diàleg social permanent a la Generalitat, com li vam situar, per poder negociar els pressupostos i poder situar elements de concreció que hi hagin pressupostos socials, i a nivell de l'Estat perquè es concretin les meses del diàleg social els acords que reverteixin les reformes laborals, i al mateix temps amb les patronals perquè es desenvolupin els acords de negociació col·lectiva que tenim i, per tant, anar en una situació ascendent de les condicions de treball i socials. Aquesta és la nostra aposta, més que una aposta de mobilització com hem situat altres anys. Creiem que el moment polític que vivim, per recuperació de drets i per estabilitat política, toca que hi hagin grans acords, grans consensos i gran estabilitat perquè puguin créixer, evidentment, els drets socials i puguem donar aquesta estabilitat. Estabilitat necessària, sense defugir que serà un 2019 políticament complex. Tenim dos governs que no tenen majoria en els seus parlaments, això ja per començar, per tant, això ja crea la inestabilitat. Tenim eleccions, com a mínim, municipals i europees. Suposo que això en un parell de mesos doncs, ja ho començarem a notar, que encara les posicions polítiques encara cadascú anirà més cap a la seva trinxera, i evidentment tenim la situació política de quan comenci el judici i també vés a saber com acabi doncs, el tema doncs, del govern d'Andalusia o no. Per tant, tenim tota una sèrie d'elements que no fan alentar que hi pugui haver estabilitat, però jo crec que és el que es necessita. Jo que vaig estar al sopar aquest de Foment del Treball, doncs la sensació, després és veritat que després quan veus coses a mitjans de comunicació, després al cap d'uns dies poden variar o no. Quan les dues parts
van aparèixer tard, per cert, tard, no? El sopar una hora tard, no els veies tensos, no els veies que arribessin tensos. A vegades veus això, que fan comunicats i coses d'aquestes, però després les punyalades van i corren. En aquest cas no donava aquella sensació, per tant, jo entenc que no va anar tan malament com després es vol situar que va anar. I jo crec que el camí és aquest, no? El camí és veritat que les posicions són molt complexes i de difícil solució, però que el camí és que reuneixin, no? I el camí és que reuneixin, si volen, oficial i extraoficialment. Jo crec que és més moment de reunions no oficials i que es vagin teixint consensos imprescindibles. Vull dir, això no, només ens en sortirem amb acords i votant, i per tant, això així és evidentment que a finals de gener doncs, pot començar el judici en funció de com vagi el judici. Dic que més que democràticament, però que sobretot judicialment l'any passat ha estat un any bastant desastrós, no? I avui tenim una confirmació del desastre amb el tema de la manada, no? L'any passat no només hi ha la situació de presó preventiva que hi és, cal recordar el Suprem i la banca, no? El que van fer, cal situar la manada. Per tant, jo crec que també el món judicial, des del respecte a la seva autonomia, no? També ha de mirar les decisions que pren, l'impacte social i polític que tenen. No podem tindre una activitat judicial que creï més tensió social en lloc de solucionar els problemes socials i democràtics que tenim, no? I per tant, doncs nosaltres esperem que el judici doncs, es pugui celebrar amb normalitat, que tothom pugui doncs, aportar les seves posicions i que tingui una bona resolució, no? Que evidentment és difícil. En funció del que passi el judici ens marcarà la vida política del 2019, del 2020 i de no sé quants anys més. Per tant, la responsabilitat política que tenen el Tribunal Suprem segurament fins i tot és més elevada que la puguin tindre els dos governs a l'hora de trobar una solució política. I ells no poden viure aïllats de la situació política que tenim. I esperem doncs, que es pugui produir doncs, en aquesta situació i que es puguin situar elements. Nosaltres, per exemple, per la part que podem conèixer, hi ha elements, com en el cas de Lucas Alacuso o la Dolors Bassa, que hi ha alguns elements que no s'agafen. L'acusen d'haver aplicat uns serveis mínims, que són aquells serveis mínims que ja s'havien aplicat en altres vagues generals. Per tant, jo no entenc que això sigui subjecte de delicte, i quan fins i tot eren uns acords en fred signats patronal i sindicats i govern. Per tant, jo crec que elements que formen part del relat jurídic esperem doncs, que en el procés judicial hi ha altres elements. El tema del Jordis doncs, van entrar a presó abans del 27, per tant, acusar-los de ser altres coses, no? O ara que separin una part del temari, un per aquí i l'altre per allà, doncs hi ha elements doncs, que ens situen que tot segurament ha estat molt precipitat, segurament és el judici que ha anat més ràpid, no? És amb l'única qüestió doncs, que hi ha hagut certa celeritat, no? Però més enllà, perquè ja aniran veient el judici, per si es fa públic, doncs ja suposo que es anirà veient tot. El nostre missatge és les sentències han de ser proporcionades i més enllà de la seva proporcionalitat tenen un impacte en el conjunt de la societat. I aquesta sentència serà segurament en la història de la democràcia des de la restitució de la Constitució espanyola la sentència que tindrà més impacte en la nostra vida política, social i econòmica. I si es vol veritablement la concòrdia i la cohesió ha d'anar d'acord en aquests elements. I per tant, emplacem a la judicatura i a tots els estaments doncs, que vagin en aquest sentit i que no es vagi en altres sentits. I finalment, doncs, el 2019 també esperem doncs, que pugui ser un fre a l'extrema dreta. Per desgràcia, ja podem dir que som europeus, no? Ja tenim
partits d'extrema dreta, com a mínim, en alguns semblava que aquí no arribaria, o sempre havíem dit que això estava dintre d'algunes altres opcions polítiques, doncs bé, ara ja veiem la cara, no? La cara i la molta cara que tenen, perquè sentir les declaracions ahir, que una de les condicions claus per donar suport a un govern autonòmic sigui treure el pressupost de violència domèstica perquè els homes no estem igual de tractats que les dones, doncs bé, en els homes no se'ns maltracta, no se'ns pega i no se'ns mata pel fet de ser homes, i a les dones sí, i no entrarem en més d'allò perquè suposo que també un dels elements d'aquestes opcions polítiques doncs és buscar doncs, tots aquests elements de crispació. No n'hem de parlar molt, però la millor manera de combatre l'extrema dreta és evidentment en què hi hagin polítiques veritablement socials i d'integració. Si l'immigració per ells és un problema, per nosaltres és un repte, és una oportunitat, i no hi ha país que permanentment no estigui tenint immigració i emigració, i per tant aquesta no és un problema conjuntural, és un problema estructural que Europa ha de tractar. Jo crec que si tenim problemes d'extrema dreta al conjunt d'Europa és perquè les polítiques socials i d'equilibri territorial i d'estat del benestar cada cop n'hi ha menys en lloc d'haver-n'hi més. Casualment, a menys estat del benestar, més creixement de la ultradreta, tant aquí com al conjunt d'Europa. Per tant, les receptes són evidents, que els partits i les polítiques doncs, es posin les piles i recuperem benestar. Perquè hi ha una cosa que és evident. La majoria de gent que vota aquestes organitzacions polítiques estrictament no és gent d'ultradreta. A Brasil no hi ha un 50% de la població que s'hagi reconvertit de votar Lula a votar extrema dreta. Per tant, és que l'extrema dreta aprofita les situacions de feblesa, de benestar, democràtiques i de corrupció que hi pugui haver en molts estats per fer els discursos trampes perquè gent els voti. No? Per tant, a partir de que passen de cert tant per cent, el seu votant no és pròpiament així, però ells utilitzen. I, evidentment, tensionen les societats i busquen la confrontació en lloc de la cohesió. Per tant, un altre repte doncs, afegit per aquest 2019 doncs, és poder combatre a l'extrema dreta. Per això ja hi va haver un acord de les organitzacions sindicals de Catalunya, la Catalunya Nord, el Rosselló i Occitània del Midi Pirineus, que ja han fet fa uns mesos un comunicat públic, doncs especialment de cara a les eleccions europees, on situàvem tots aquests elements. I una mica jo amb això, jo crec que ja he fet un repàs més o menys ràpid